Avui, 15 de febrer del 2013, 200 nois de Mollerussa de 15 a 30 anys van rebre una pilota d'or cadascú. Aquests nois van rebre la pilota molt alegres. Perquè a Mollerussa hi ha molta gent i ells van ser els escollits per guanyar-la. El premi se'l van endur a casa seva. Un noi es volia suïcidar al parc de les piscines municipals de Mollerussa perquè no li va tocar el premi. Ahir, de les 9 del matí a les 12 de la nit, el Messi, un jugador de futbol professional del Barça, va fer una cursa de 80 quilòmetres amb sabatilles. Tot això estava trist perquè tenia son i estava tan cansat que va parar a Barcelona durant una hora. Tot això ho va fer perquè ell donava l'inici als Jocs Olímpics de Londres. El Messi, quan va arribar al seu destí, es va seure en un banc i van començar els Jocs Olímpics. La setmana passada, dimecres 30 de gener, nosaltres, la Marta, el Pau, el Valentino, la Luz, el Biel, el Guillem, l'Ares, l'Abril i l'Àngela, un grup d'amics, jugaven a molts jocs diferents. El Pilla Pinya, el Pica Paret, estaven tan contents perquè era la festa d'un nen i van trobar un amic que es deia Jordi.